Què és la prosperitat compartida? Quan parlem de prosperitat compartida, ens referim a créixer econòmicament reduint les desigualtats. És a dir, no només generar riquesa, sinó fer-ho sense oblidar-nos de compartir-la i sense deixar ningú enrere. I com fem això? Apostant per una economia de drets per a tothom enfront de l'economia de privilegis per a uns pocs. Defensant un creixement econòmic sostenible, enfront de l'explotació il·limitada dels recursos i impulsant la transformació social enfront del conformisme i la resignació. Treballant per tenir uns serveis públics universals, dels quals pugui beneficiar-se tota la ciutadania. Educació, sanitat, serveis socials, transports, seguretat. I invertint per millorar aquests serveis públics enfront dels qui els volen retallar i privatitzar. Amb una sanitat pública referent i entesa com un dret, i no com un negoci amb què ningú s'hagi de lucrar. Amb una universitat pública potent, que sigui ascensor social, i no entenent-la com un bé privat només per a qui se la pugui permetre. I construint i facilitant l'habitatge, perquè l'habitatge és un dret i no un bé de mercat. Prosperitat compartida enfront de l'acumulació insolidària, humanisme enfront de mercantilisme. Amb qui? La prosperitat compartida només és possible si anem acompanyats de tots els sectors implicats. Empresaris, representants dels treballadors, societat civil, institucions, món acadèmic, cultural, esportiu i en sintonia amb Europa, perquè hi ha ganes, ambició i energia per impulsar projectes. Amb quines eines? Apostant, tal com hem fet des del principi, per la política útil enfront de la política de la confrontació, proposant, explicant i actuant, responent als problemes i no creant-los, amb una política útil basada en conviccions, no en conveniències. Una política serena i sense soroll. Això és la prosperitat compartida.